El passat dissabte va ser un dia carregat d'activitats a Premià de Dalt. Al vespre es va celebrar la segona obra de teatre del cicle d'Escenars. En aquest cas, l'espectacle anava dedicat al poeta Federico García Lorca. De fet, el títol de l'obra era Lorca, retratos de juventud, i és que l'espectacle consistia en la narració amb guitarra i veu de diferents poemes de Lorca, que el poeta va escriure durant la seva joventut. Federico García Lorca va haver de viure els anys de la Guerra Civil. Roig i homosexual, no va tenir una vida gens fàcil en aquells anys. Un dels motius pels que es va decidir fer tribut al poeta en aquesta data va ser pel Dia Mundial contra l'LGTB-fòbia. Demà és el dia contra la LGTBI-fòbia a l'esport. Nosaltres creiem que hauria de ser cada dia i per què no amb la cultura, a l'esport i a tot el món. Per tant, doncs avui és un bon dia per fer aquesta obra, fer-li aquest homenatge a en Lorca. L'encarregat de donar vida a Lorca va ser Joel Minguet, que va aconseguir musicar diferents poemes de l'autor donant un caire emocional. Yo pronuncio tu nombre en las noches oscuras y tu nombre me suena más lejano que nunca, más lejano que todas las estrellas y más doliente que la mansa lluvia. ¿Te querré como entonces alguna vez? ¿Qué culpa tiene mi corazón? Com ja és costum, l'obra es va fer a la sala de teatre del Centre Cultural Sant Jaume, que malauradament no va acabar d'omplir-se, ja que va coincidir amb la manifestació de suport als refugiats. Tot i així, els espectadors més entusiastes no es van voler perdre l'obra. Sí, jo vinc de Barcelona, treballo en l'àmbit cultural i seguint una mica les agendes doncs vaig veure aquesta proposta de Lorca que em va semblar molt bé i molt bé que a més es facin aquestes coses, no? En una ciutat o poble relativament petit, vull dir que s'aposti una mica per apostes així d'una inquietud i d'un valor cultural, doncs em sembla que s'han d'apoyar i per això doncs he decidit venir perquè està molt bé que es facin aquestes iniciatives. És esplèndid la programació que hi ha, vaig gaudir moltíssim de l'anterior i espero no perdre'm cap. No me'n perdo cap de les que són programades. Portem una temporada que se'n fan importants i molt variades i de bona qualitat, ve gent bona. El que passa que no acaba de quallar i no respon al públic, no respon. Sembla com si la gent no passa una mica d'això. Jo no sé si per mi és Telecinco, que s'ho menja tot. Aquesta ha estat la segona obra de l'Escenars d'hivern i encara en quedarà una per fer. El 18 de març s'oferirà l'obra Víctor Català, La senyoreta de l'Escala, a càrrec de la companyia de teatre Terratrèmol Produccions.